Diputació de Barcelona. El que faríem ara és fer una introducció global, doncs des de l'origen d'aquest projecte Sitxell, com s'ha anat conformant i on som en aquest moment, per, com us deia, després doncs entrar ja en un aspecte molt més pràctic de doncs exactament com accedir i quina informació hi ha, quina utilitat pot tenir, però em sembla que valia la pena fer una primera introducció per posar doncs a les persones que no estigueu tant al cas de com neix i quin és l'objectiu una mica d'aquest projecte Sitxell, que no és més que l'acrònim del Sistema d'Informació Territorial de la Xarxa d'Espais Lliures de la província de Barcelona. Si partim de l'escenari aquest que ha anat molt bé, que el Carlos acabés amb aquesta imatge del vol del 56, de la orto del 56, no cal dir que han passat moltes coses des de llavors. Això és només un dels molts mapes que podrien exemplificar quines han estat les dinàmiques territorials a la regió metropolitana, no tan intenses a comarques centrals, però també hi ha hagut canvis importants. Doncs si comparéssim quins sols hi havia consolidats sols urbans del 56, quins hi havia consolidats els 80, els 90, quin és l'estat del planejament que queda encara d'urbà i d'urbanitzable, que es pot acabar de construir, què implica en termes de dispersió de l'ocupació, què implica en termes de mobilitat obligada, què implica, és a dir, tota una sèrie de derivades que coneixeu prou bé i que tampoc m'estendré, però ens semblava que era evident que això feia doncs, que s'hagin doncs, pres tota una sèrie de determinacions en matèria de protecció d'espais naturals, de protecció i ordenació dels recursos naturals, i simplement posar un exemple, doncs, un flash del que ha estat l'establiment d'àrees protegides per part de la Diputació de Barcelona, doncs, que es va iniciar l'any 72 amb la protecció d'una part central del Parc de Sant Llorenç, any 77 Montseny, després continuaríem 82, 87, 89, és a dir, com mica en mica es va anar conformant aquesta xarxa d'espais protegits, aquestes 100.000 hectàrees al voltant, sobretot de la regió metropolitana i també al sector central, com a resposta en aquest creixement més o menys indiscriminat o com a mínim un creixement poc ordenat dels processos urbanitzadors, transformadors. Doncs la primera reacció va ser doncs protegir aquells espais emblemàtics, singulars, doncs, diguéssim, d'una major valoració i donar-los aquesta figura doncs d'espai protegit de parc amb unes normes doncs estrictes pel que fa sobretot al desenvolupament de noves edificacions, infraestructures, etc, etc. Aquesta xarxa de 12 parcs, doncs molt ràpidament, doncs són unes 100.000 hectàrees amb un centenar de municipis que representa una part important del sòl de la regió metropolitana de la província de Barcelona. Pensar que estem actuant sobre propietat privada en la major part dels casos, més del 80% amb tot el que això implica, un intens ús públic, doncs una xarxa d'equipaments, totes les dades habituals de la xarxa de parcs, només per posar en context d'aquesta política que es va iniciar als anys 70, que es va continuar a 80 i 90 de protecció d'espais, que de fet ha estat a tot arreu del món, però d'alguna manera la primera política de protecció del sòl no urbanitzable ha sigut definir uns espais que tenen uns valors singulars i protegir-los com a peces habitualment aïllades del que seria la resta del territori. Serà doncs, des de la política de parcs nacionals, de parcs naturals, etc, etc. Tanmateix, ja als anys 90 ja es va començar a posar de manifest la insuficiència de protegir espais aïllats i va començar a aparèixer el concepte de connectivitat, bé sigui a través d'un corredor més o menys afortunat entre dos espais, bé sigui a través d'espais intermitjos que poden actuar com a passeres, és a dir, fer una mica el salt conceptual de les illes de natura, dels espais protegits enmig d'una voràgine transformadora, cap al concepte més de xarxes d'espais protegits. I en aquest sentit, als anys 90 i a començaments dels anys 2000, bona part d'aquests espais que es van definir, sobretot a la serrada litoral, es van ordenar, es van protegir en el marc del projecte de l'Anella Verda, que segur que s'ha sentit parlar, que el que buscava precisament era passar dels grans espais protegits que hi havia en aquell moment, que eren Montseny, Sant Llorenç, aquí hi ha Montserrat, que depèn de Presidència de la Generalitat, Garraf, Collserola, Montnegre, doncs protegir una sèrie d'espais intermitjos, litoral, marina, parc agrari, que a més dels valors intrínsecs tenien aquesta voluntat de relligar els espais de tal forma que no quedessin aïllats i que donessin
doncs, aquesta diguéssim, vocació de veritable xarxa d'espais. No? Aquest seria una mica l'aproximació dels anys 90. I al mateix temps, doncs, diguéssim, a mesura que es va anar avançant amb el coneixement del territori, es va anar veient que en molts llocs no era tant que existís un connector, que existissin unes passeres, sinó què passava amb el que anomenem en ecologia del paisatge la matriu, és a dir, el conjunt del territori. Això podria ser un espai més o menys natural, seminatural, protegit o no protegit. El fet que aquests espais estiguessin aïllats no depèn tant de que hi hagi un connector més o menys ample, més o menys estret, o que hi hagi certs espais que puguin fer de passeres, sinó dependrà en bona part de què està passant en el conjunt del territori, amb la matriu. Fins a quin punt els usos que hi ha aquí al mig, agrícoles, ramaders, forestals, etc., etc., són més o menys permeables o són impermeables als fluxos que pugui haver entre aquests espais. O sigui, no es tracta tant de dibuixar connectors lineals, de dibuixar petits espais com pot ser, com pot tenir més sentit a Centre Europa, per exemple, en què hi ha una utilització molt intensiva del territori i, per tant, la connectivitat raurà sobretot en aquests corredors, sinó al Mediterrani. El que succeeix és aquests usos amb una poca intensificació, molt sovint, usos forestals, usos ramaders, usos agrícoles, fins a quin punt permeten el moviment, permeten els fluxos d'espècies, d'energia, de matèria, d'informació, que faran que aquests espais estiguin aïllats o no. És a dir, el concepte de connectivitat va anar generalitzant-se, sobretot, com us dic, en el món mediterrani, per la tipologia de territori, d'usos i activitats, cap a aquesta anàlisi de què està passant a la matriu, què està passant al conjunt del territori. Els usos són molt intensos, són barreres que ens estan aïllant els espais, o els usos són extensius i permeten un cert grau de naturalitat que fa que els espais no estiguin aïllats. A mesura que vam anar entrant en aquest tipus de qüestions, amb l'anàlisi de la matriu, ens vam donar compte de més coses. Per exemple, quan es va fer una anàlisi l'any 2000, conjuntament amb el CREAF, això és tota la zona de la serralada prelitoral, això seria el Montseny, tot el sector del Figaró, la Garriga, això seria la punta de Sant Llorenç, el sector de Sant Llorenç Savall, aquí trauria el cap, doncs, zona de Talamanca, això d'aquí són els cingles de Bertí, això d'aquí són els cingles de Gallifa, que són espais protegits. Quan es va fer una anàlisi per buscar, doncs, algun patró de connectivitat i de veure si es posava en marxa alguna iniciativa en aquest sector, el que aquí està representat és un dels estudis de base que ens parla, en aquests quadrats de 500 metres de costat, de la diversitat d'ocells nidificants. Com més fosca és la quadrícula, és major la diversitat dels ocells nidificants. Si us hi fixeu, sembla com si s'haguessin protegit aquests espais menys diversos. Sembla com si s'hagués protegit l'invers de la diversitat, perquè justament les zones amb major riquesa han quedat fora dels espais protegits. Per què? Perquè són espais on hi ha un mosaic agrícola, forestal, d'espais fluvials, que fa que hi hagi una major riquesa, una major diversitat d'ocells. Què s'ha protegit? S'han protegit espais de tant valor com els cingles de Bertí, com Gallifa, com Montseny, com a Sant Llorenç, però que tenen, diguéssim, un valor en si mateixos, que és el que és, però que no vol dir que en altres aspectes, com aquest cas, el valor de la riquesa dels ocells nidificants siguin el valor màxim. És a dir, que vam anar veient mica en mica que la matriu, aquesta famosa matriu mediterrània, aquest bosc amb aquests conreus amb clariana, amb aquests matollars, amb aquestes pastures, no només podia tenir un valor connectiu de permetre que els espais protegits no estiguessin aïllats, sinó que sabies cada cop més que té molts valors intrínsecs, molts valors de riquesa, de manteniment de processos ecològics, del que avui es diuen béns, serveis ambientals, tot això sí que rau en els espais protegits, però en gran part també subjau en la pròpia matriu del territori, és a dir, espais no protegits que estan jugant un paper clau en tots els processos ecològics. Un altre exemple, en aquest cas anterior hem vist una comunitat com pot ser els ocells nidificants, si agafem una espècie prou valuosa com és l'àliga perdiguera, que és una espècie protegida, emblemàtica, bandera, amenaçada, etc., etc., això és simplement un altre dels estudis que s'ha fet. Aquests punts representen localitzacions de radioseguiment d'individus d'una parella d'àliga perdiguera. Això seria el perímetre, seria l'àrea de campeig. Aquesta zona d'aquí, amb molts punts, és l'àrea de nidificació, que té una utilització molt intensiva, és una zona de muntanya, protegida, i aquests punts d'aquí són desplaçaments que fan els individus a caçar, bàsicament. Per què? Perquè aquí, en l'àrea de nidificació, no troben preses, no troben conill, no troben perdiu, i per tant s'ha d'anar a
desplaçar fins a aquests sectors de plana. Com us dic, l'àrea d'edificació, aquest és un cas hipotètic, això no és Sant Llorenç, però podria ser-ho, és una zona que sol ser un espai protegit, en què hi ha una gestió molt adequada per a la conservació d'aquesta espècie, però com us dic, aquesta espècie ha de buscar-se la vida, parlant en plata, fent recorreguts de 8 i 10 quilòmetres perquè és on troba les preses, en aquests petits camps que queden entremig d'un polígon industrial, i aquí és on hi ha els problemes de conservació d'aquesta espècie. És a dir, si només protegim aquest sector d'aquí, tindrem un espai natural fantàstic, unes cingleres molt ben conservades, però segurament no aconseguirem parar el declivi d'aquesta espècie, perquè els problemes de conservació els té aquí, amb temes de cacera, temes de línies elèctriques, etc, etc. És a dir, hem anat, a mesura que han anat passant els anys, hem anat acumulant informació que cada vegada posem més de manifest la importància que té el conjunt del territori i no només els espais protegits, no? Per tant, sintetitzant aquesta introducció que volia fer-vos, s'ha passat de centrar l'estratègia de conservació, de protecció, d'ordenació en espais protegits, a passar a una visió de xarxes d'espais, que va ser la dels anys 90. Actualment, el concepte, com a mínim en territoris com el Mediterrani, com us comentava, és que el conjunt de les peces tenen valor, i és el conjunt del territori que s'ha de tractar com un sistema interconnectat, que és el que ens donarà els patrons de grau de conservació, de riquesa, de vàlua dels processos ecològics, i no només els espais protegits. En el nostre cas, podríem exemplificar-ho com els espais que es van anar protegint als anys 90, protegits doncs, aquests que us deia de la xarxa de parcs de la Diputació, però també els espais PEIN, aquí tenim doncs, Montserrat, i tenim molts altres espais amb un clar aïllament els uns dels altres. La formulació de xarxa Natura 2000 tenia una certa voluntat de xarxa, que exemplificaria aquest segon pas. Mentre que ara el que volem presentar i el que volem defensar i justificar és que el conjunt del territori, amb els diversos usos, les diverses activitats que s'hi donen, s'ha de tenir en compte a l'hora de fer una anàlisi, de fer una diagnosi i de fer una proposta d'ordenació conjunta si és que realment volem arribar a assolir els reptes d'ordenació dels recursos naturals, de conservació que estan plantejats. No? I de quin eix aquest sistema d'informació territorial, és a dir, del moment en què ens plantegem que volem tenir propostes pel conjunt del territori, quan ens adonem que tenim molt poca informació del conjunt del territori. Tenim informació sobre els espais protegits, coneixem molt bé el Montseny, coneixem molt bé Sant Llorenç, coneixem molt bé Garraf, però coneixem molt poc el conjunt del territori. I quan busquem la informació existent, veiem que informació rigorosa, extensiva, pel conjunt de la província de Barcelona, en aquest cas, n'hi ha poca. Hi ha una certa informació, però que n'hi ha molt poca, i per tant és quan decidim posar en marxa aquest sistema d'informació territorial, que no és més que un SIC, evidentment és una base de dades, que agafa l'escala 1:50.000, aquesta escala macroterritorial, com a referència, tot i que moltes cobertures tenen un grau de detall superior, que el que vol és, diguéssim, reunir informació, evidentment, de caràcter natural, ecològic, però també socioeconòmic, paisatgístic, amb la finalitat, com us deia, de poder analitzar el conjunt del territori, no només els espais protegits, sinó el seu conjunt, intentar donar un sentit a totes les peces i desenvolupar polítiques de planificació i de gestió en totes elles. Com us dic, aquests objectius tindrien un doble vessant, un de caràcter més intern de la Diputació, que és donar suport a les polítiques pròpies de la Diputació, siguin espais protegits, amb nous espais, amb revisió dels espais vigents, polítiques sectorials de la pròpia Diputació, però també, evidentment, no, com no pot ser d'altra manera, la Diputació planteja aquest sistema com una eina de suport als ajuntaments en les seves competències, en l'exercir les seves funcions de planificació urbanística en el seu terme municipal, intentant donar aquest marc, no, intentant emmarcar els municipis en un escenari més ampli i col·laborar al moment de fer propostes d'ordenació urbanística. D'una manera molt ràpida, doncs hi entrem una mica més de detall, s'estructura la informació en dos grans
grups de mòduls, que diem els mòduls més de medi, serien els clàssics de geologia, de flora, vegetació, d'hàbitats, ecologia del paisatge, fauna, etc, etc. Dintre de cadascuna d'elles hi ha un conjunt doncs, de cobertures, de shapes, per entendre'ns, com alguns que els hem vist i altres que veurem a continuació, i tot un altre paquet que seria els mòduls que hem anomenat més d'usos, que hi ha des d'aspectes normatius, hi ha aspectes d'infraestructures, hi ha aspectes socioeconòmics, doncs això referents a activitat forestal, activitat agrícola, activitat ramadera, etc, etc. No cal dir que com a SIC doncs vol tenir aquesta aproximació multidisciplinar, no ser sectorial com hi ha altres aproximacions, ha de ser flexible, lògicament, tant per actualitzar la informació com per dur a terme avaluacions, anàlisis diversos en funció de la pregunta que s'hi faci. Com us comento, l'àmbit és el de la província, amb alguna salvetat, doncs s'agafa tot el Montseny per qüestions doncs, de gestió de l'àrea, és a dir, tots els municipis, els 5 municipis de Girona de l'àmbit del Parc del Montseny també estan inclosos. Amb moltes cobertures tenen un buffer al voltant del límit provincial per no generar artefactes de vores, és a dir, va més enllà la informació, però l'àmbit marc és el de la demarcació de Barcelona amb aquesta escala de referència d'uns 50.000, com us comentava, tot i que hi ha cobertures a uns 5.000, n'hi ha a uns 20, a uns 25, a uns 30, a uns 50, a uns 50 seria l'escala de referència per a aquest anàlisi territorial que veureu a continuació, i es treballa doncs, amb l'entorn d'Argisc, Armap, Arviu, etc, etc. Això és un projecte que, com us dic, doncs, neix a partir de l'evolució de les polítiques de l'àrea d'espais naturals, però des de bon començament ha comptat amb dos socis indispensables, com són doncs, l'Oficina Tècnica de Cartografia i SIC, que evidentment doncs, són el referent en aquests temes, i també doncs, totes les oficines i els serveis relacionats amb informàtica, amb telecomunicacions, que són doncs, els que doncs, ens han hagut de donar un cop de mà tant en programari com en maquinari, etc, etc. Quan ens plantegem de tirar endavant aquest projecte, evidentment vam mirar quina informació hi havia per no duplicar, per no esmerçar recursos en coses que ja existien i sobretot també pensant en que si això es volia actualitzar s'havia d'anar a la mà dels equips que treballaven en tots aquests aspectes. Per això des del bon començament el que vam fer és en lloc d'inventar-nos nous equips de treball va ser anar a buscar els equips de referència en cadascun dels mòduls, doncs en geologia, en flora i vegetació, en fauna, en ecologia, en aspectes socioeconòmics i mitjançant convenis de col·laboració buscar doncs, el treball conjunt amb tots aquests. Doncs, en bona part són centres de recerca, departaments universitaris que estaven implicats en aquests aspectes, amb entitats conservacionistes o diguéssim de coneixement del territori, amb empreses, amb organitzacions que també hem trobat punts d'objectius comuns i també amb administracions públiques, sobretot amb el Departament de Medi Ambient de la Generalitat, doncs, de seguida va haver-hi un intercanvi d'informació a partir de totes les cobertures existents a uns 50.000 que s'havien fet des del Departament de Medi Ambient i per tant el que hem volgut sempre és sumar el que ja existien, no duplicar, no refer coses, sinó a partir del que hi havia fer la feina que a nosaltres ens interessava pels objectius que us he comentat. I quin era això que ens interessava? Quina cartografia és la que ens, per nosaltres té interès dintre del Sitgell? Doncs alguns exemples. Això d'aquí seria un mapa d'hàbitats a uns 50.000 que ja existia amb totes les actualitzacions i millores que s'han fet durant tots aquests anys a partir del grup de cartografia de la vegetació de la Universitat de Barcelona. En el nostre cas, el que se'ls va demanar amb aquest grup de cartografia de la vegetació és el mapa d'hàbitats existeix, tenim una molt bona informació a escala a uns 50.000 de com es distribueixen els hàbitats, de quin són les tipologies d'hàbitats, si són d'interès comunitari, si no ho són, quina relació tenen amb els codis Corint, etc, etc. Però el que se'ls va demanar és dir, ajudeu-nos com a experts a interpretar el valor d'aquests hàbitats, perquè quan s'hagi de prendre alguna decisió d'ordenació, de planificació, uns, diguéssim que no som experts com som nosaltres, puguem tenir alguna referència. Llavors, en aquest cas, aquest és un exemple, el que es va passar és d'una cartografia d'hàbitats a una valoració d'aquests hàbitats. A partir d'una dotzena de paràmetres que van posar sobre la taula ells mateixos per cadascun dels hàbitats en funció de les espècies que hi havia, el seu grau d'endemicitat, de representativitat, el
grau d'amenaça, el grau de naturalitat, és a dir, tota una sèrie de paràmetres que donaven valor en aquests hàbitats, hem pogut construir un mapa global de valoració dels hàbitats de la província de Barcelona. Les zones més fosques seran aquelles àrees en què els hàbitats tenen un valor global superior. Les zones més clares seran aquelles que tindran un valor més baix. Això a nosaltres ens és molt útil, perquè sense ser un expert en flora i en vegetació, tens una primera imatge que et dona una bona referència. Alerta, i és una cosa que anirà sortint contínuament, amb les valoracions. Les valoracions sempre són a partir d'uns criteris molt determinats. Que diguem que aquest hàbitat d'aquí és més valuós que aquest d'aquí, és a partir de la suma dels 12 paràmetres que s'han definit i que estan explicats a les metadades d'aquesta capa. És a dir, no vol dir que això no tingui valor. Té menys valor que aquest a partir específicament d'aquesta aproximació que s'ha fet, i això és una cosa que anirem repetint contínuament perquè és important. A lo millor, si ens interessa una valoració dels hàbitats exclusivament, no sé, des del seu grau de naturalitat, si agaféssim només un paràmetre, el mapa, la cobertura seria absolutament diferent. És a dir, això és el sumatori d'una sèrie de paràmetres que els experts creuen que conjuguen el valor global d'un hàbitat. I això ho anirem repetint amb cadascuna. Per això sempre diem alerta, si teniu dubtes contacteu amb naltros o intentarem ajudar-vos, perquè això no són veritats absolutes, això sempre són aproximacions subjectives a partir, evidentment, de criteris rigorosos científics de les persones que ho han realitzat, però alerta amb la interpretació que se'n fa. El mateix, per exemple, en el cas de fauna, hem avançat a una velocitat diferent, perquè per exemple en el cas d'amfibis i rèptils o en el cas de mamífers no existia, ara estem acabant-los, mapes de distribució a nivell del conjunt de la província. Existien alguns mapes parcials, però no hi havia la distribució de les espècies per tot el territori, i es van començar a fer, i per tant portem un cert decalatge respecte al cas dels ocells, en què gràcies a la feina de l'Institut Català d'Ornitologia existeix les dades de l'Atlas d'ocells nidificants. Aquest atlas, per cadascuna d'unes quadrícules de 500 per 500 metres, ens diu si és molt probable o no tan probable que una espècie nidifiqui. És el cas del falcó, doncs com això hi ha totes les espècies nidificants. Què se'ls ha demanat amb ells? Que a partir de cada quadrat quines espècies nidifiquen i d'un valor de conservació que s'ha atorgat a cadascuna d'aquestes espècies, poder valorar en el seu conjunt una valoració del territori de cadascun d'aquests quadrats del conjunt de les espècies nidificants. És a dir, una suma de quantes espècies hi ha, és un quadrat més ric o menys ric, i quin valor de conservació té cadascun d'aquestes espècies. No és el mateix una espècie de l'annex 2 molt amenaçada que una espècie comuna, cosmopolita, que es troba per tot arreu. És a dir, s'ha ponderat i s'ha arribat amb aquesta valoració del territori a partir de la comunitat d'ocells nidificants. Tornem al mateix, alerta. Això és només per la comunitat d'ocells nidificants. Si féssim els ocells hivernants, podria ser absolutament diferent. Si aquí sobre hi poséssim els mamífers, seria diferent. Si poséssim, és a dir, són cobertures que s'han superposant, i en funció de la pregunta que li fem, en funció del que vulguem treure'm, hem de decidir quina és la informació que utilitzem. Per tant, repeteixo i disculpem si em faig pesat, però s'ha d'anar molt en compte amb com s'utilitza la informació, sobretot la que fa referència a valoració del territori. Tota una altra família, diguéssim, de mapes que s'han generat són els que fan referència a la connectivitat que us explicava abans. Connectivitat molt relacionada amb la permeabilitat de la matriu, és a dir, en aquest cas el que s'ha fet és dir, hi ha una sèrie d'usos del territori que són molt impermeables, els usos urbans són una barrera per les espècies, pels fluxes, doncs hi ha els usos agrícoles intensius, per exemple, són bastant impermeables, els agrícoles extensius són més permeables, és a dir, s'ha fet tota una gradació, i a partir d'això es poden fer mapes d'on són les zones més permeables i on tenim les grans barreres que aïllen els espais naturals. Podem generar el que s'anomenen models de mínim cost per intentar veure quines són les zones on poden tenir un major paper connector, és a dir, tot un paquet de mapes que veurem després vinculat als aspectes de la connectivitat. Una altra gran família és tot el que fa referència als aspectes socioeconòmics, sobretot vinculat a l'activitat agrària, que en aquest cas el que s'ha fet és passar d'unes cobertes agràries a una valoració
socioeconòmica dels usos agraris, tant usos agrícoles com ramaders com forestals, que s'han avaluat a partir de dos grans grups de paràmetres. Això s'ha fet d'acord amb, l'empresa Màmbit Rural de la Unió de Pagesos. D'una banda, paràmetres estructurals, és a dir, des de quina és la tipologia de propietari agrícola en aquell sector, si és una persona gran, si hi ha relleu generacional, si no n'hi ha, quina mida té la parcel·la, si hi ha dominacions d'origen, és a dir, un marc global de, diguéssim, de fortalesa del sector agrari. I tot un altre sector de paràmetres més vinculats a la producció. Quina productivitat tenen aquestes parcel·les, quin preu té aquest producte en el mercat, i a la combinació d'això s'ha pogut valorar quines són les zones més dinàmiques, més fortes des del punt de vista agrari. I aquí simplement alguns exemples d'algunes de les cobertures, de les 20 i tantes cobertures que després el Carles us explicarà que podreu trobar a través del Sitmun en aquest apartat del Sitgell, doncs bueno, mapes d'usos del sol, que es poden fer mapes molt bàsics de 7 cobertes molt generals per tenir una imatge global i pots arribar doncs, a representar els 160 hàbitats corina i tindràs un detall molt major, és a dir, pots jugar amb llegendes agrupades o desagrupades o desagregades segons el grau de detall que vulguis tenir. Tot un paquet de mapes d'aspectes geològics, en aquest cas és un vinculat a riscos, en el qual es representen doncs, des d'aspectes d'inundabilitat, combinant pendent i formacions superficials dels sòls, podem intentar veure quines serien les àrees de major risc potencial d'erosió, si desaparegués la cobertura vegetal, quines àrees estarien exposades a una elevada erosió, podrien estar exposades a fenòmens de moviments en bloc, de caigudes de roques, etc., etc., combinant pendent més formacions superficials. És un altre exemple. Aquest és l'aspecte que tindria aquesta valoració que us ensenyava abans dels hàbitats, que us he dit anteriorment. Això seria el conjunt de la província de Barcelona. Com veieu, en aquests hàbitats pesen molt aspectes de naturalitat vinculat a hàbitats forestals, versions Montnegre, Montseny, tot el sector nord, que dir surt molt ben valorat. També surten valorats hàbitats doncs, de mediterrànies de Sant Llorenç o de Montserrat o zones més supàrides del Garraf. És a dir, és a partir d'una sèrie de paràmetres que, si ho comparem amb el següent, en molts casos sembla el negatiu. Això és el que és la imatge que té la valoració de les comunitats d'ocells nidificants. És a dir, que alerta, perquè potser si combines dues cobertures, li va, vaig a combinar hàbitats amb ocells, a lo millor se't compensen unes amb les altres i et queda una taca. És a dir, que s'ha d'anar en compte de com es combina la informació, com es donen pesos, com es fan anàlisis globals perquè no donin lloc a fenòmens d'aquests no desitjables de que es combinin valors. En aquest cas, com us dic, s'està valorant formacions forestals, formacions mediterrànies de gran valor botànic com a hàbitat. En aquest cas, el que ens està dient és que els ocells nidificants de més valor estan sobretot en les zones d'hàbitats oberts. Això són en gran part zones cremades als anys 94 i 98, on hi ha unes comunitats d'ocells molt interessants, o tot el sector de Garraf, Lèrdola, Foix. És a dir, són coses que són complementàries. És a dir, si agafes això, dius, no, és que això d'aquí no té cap valor, escolta, anem a protegir això. Home, això és el Montnegre i hem vist que té altres valors. És a dir, estem parlant de mapes, cadascun d'ells amb uns criteris, amb uns paràmetres molt concrets i alerta com s'utilitzen. Un de tants models de permeabilitat de la matriu, en aquest cas seria semafòric, molt bàsic, en vermell les zones absolutament impermeables, que correspondria sobretot a zones urbanes, zones d'utilització molt intensa, els grocs, molt vinculats a infraestructures de transport i el seu buffer al voltant ens marquen àrees amb un cert efecte barrera, i els verds serien les zones més permeables, en aquest cas agafant paràmetres d'ocells forestals, és a dir, els hàbitats forestals són permeables, els hàbitats agrícoles, per exemple, per les espècies forestals, no ho són tant. Si féssim un mapa de permeabilitat vinculat a hàbitats agrícoles, segurament seria el negatiu d'aquests. Les espècies utilitzaran hàbitats agrícoles oberts, etc, etc. Un exemple doncs, de mosaics de paisatges, com a partir de mapes de cobertes, d'estructures, etc, etc, s'han generat una
unes àrees més o menys homogènies per tipologies de paisatges, des de paisatges més urbans o periurbans, paisatges d'alta muntanya, paisatges forestals, paisatges més de matollar, és a dir, altres exemples de quin tipus d'informació se'n pot extreure. I finalment, com un darrer exemple, aquest socioeconòmic, on es pot veure amb marrons com a, quines són les zones agrícoles de major fortalesa, doncs de la zona del Penedès o del Parc Agrari o la zona de la Plana de Vic o la zona doncs, de conreus de cereal de l'Alta Noia, i en canvi com la resta tenen valors paisatgístics, valors socials, però des del punt de vista agrari són espais agrícoles molt febles, perquè són parcel·les petites, amb una producció doncs, de poc valor, i per tant alerta que si volem defensar aquests espais haurà de ser a través d'una sèrie de línies que potser no caldran en llocs on econòmicament són molt més viables. El tema forestal, una mica el mateix. Tot aquest sector, diguéssim, la part de la Barcelona humida, per entendre'ns, d'aquesta ratlla cap al nord-est, són sectors que socioeconòmicament poden tenir un interès forestal i per tant potser que hi hagi una certa gestió per part de la propietat, però tot aquest sector d'aquí, com veieu, són zones llegenda d'una activitat forestal dèbil o molt dèbil, i per tant la gestió forestal gairebé en el 100% haurà d'anar a càrrec de la intervenció pública, perquè els propietaris no es posaran a gestionar uns boscos que el que faran és perdre-hi diners. Per tant, si volem que es gestionin aquests boscos mediterranis, que estem convençuts que s'han de gestionar per temes de prevenció d'incendi, de millora de l'estructura de valors naturals, hem de partir de la base que segurament hi haurà d'haver una intervenció pública, perquè des de la iniciativa privada rarament es gestionaran uns boscos que no donen un rendiment. És a dir, informació molt diversa, des de punts de vista molt diversos, que s'ha d'utilitzar una o altra en funció de quina sigui la pregunta que fem. No? Molt ràpidament, per no enrotllar-me gaire més, com hem estat utilitzant durant aquests ja 4 o 5 anys això? Doncs bàsicament a tres escales, a una escala més territorial del conjunt de la província, del conjunt de la regió metropolitana, a nivell de planejament territorial especialment, un nivell intermig que seria amb òptica d'àrea d'espais naturals, com hem treballat amb la xarxa de parcs, etc. I una tercera de com hem començat a treballar amb els municipis. Us poso alguns exemples molt ràpids. Del primer, volia fer esment de com s'ha utilitzat la informació del Sitgell en l'elaboració del Pla Territorial Metropolità de Barcelona, que es va aprovar inicialment fa un mes. El que es va fer va ser seleccionar una sèrie de cobertures de les que us he ensenyat i d'altres, amb una sèrie de criteris per posar de relleu quins espais enteníem que tenien interès des de diversos punts de vista a la regió metropolitana. Un primer mapa resum va ser els espais que tenien interès des del punt de vista de flora i vegetació, sota l'epígraf d'àrees forestals arbrades, boscoses, àrees espais oberts, tant si són forestals no arbrats com agrícoles, i àrees aquàtiques i de ribera. I aquest seria l'exemple de quin va ser el mapa resultant després de elaboració, revolució, reelaboració, no cal dir-vos que és una feina llarga i feixuga. El mateix des del punt de vista de la fauna, quins són els espais que tenen elevat interès per la fauna d'hàbitats aquàtics i de ribera, d'hàbitats agrícoles, d'hàbitats oberts o d'hàbitats forestals arbrats. Des del punt de vista de la connectivitat, quines són les zones clau per la connectivitat a la regió metropolitana, a partir d'un model, d'una gradació de permeabilitat de la matriu, o quines són les zones que tenen major interès de punt de vista agrari, l'agrari que us comentava abans, de punt de vista social i econòmic. I amb tot això es va acabar construint un mapa global de síntesi dels valors que va servir de base, conjuntament amb altres, evidentment, punts de vista, per la proposta del sistema d'espais oberts que s'ha aprovat inicialment amb el pla territorial, que vindria a ser que tots aquests espais verd fos, com també suposo que des de molts ajuntaments ja sabeu perquè heu rebut el pla perquè us pronuncieu, serien els espais de protecció especial, aquests d'aquí serien els espais de protecció especial de la vinya, aquests altres serien pel seu interès natural ambiental, i aquests altres verds, que no sé si es veu molt bé, serien els que el pla anomena de protecció preventiva. Fins a aquesta proposta d'elevar fins aproximadament un 70%, actualment hi ha un 32% d'espais protegits a la regió metropolitana, doncs elevar aquest llistó fins a un 70% aproximadament, per tal doncs, de intentar evitar que segueixi aquesta dispersió de l'ocupació i de la transformació d'aquests. Doncs, en part, aquesta proposta s'ha pogut fer en base a la informació que s'ha subministrat, i actualment
El que estem fent és treballar amb l'avaluació ambiental estratègica d'aquest pla, comparant la situació prèvia al pla, que seria aquest 31% d'espais protegits, amb la situació proposada del pla, que seria aquest 70% d'espais protegits. El que s'està fent és comparant quina millora hi ha hagut en protecció d'espais d'interès per la flora, vegetació o hàbitats, quines millores hi ha hagut en termes de protecció d'espais d'interès per la fauna, quines millores hi ha hagut amb la protecció d'espais d'interès socioeconòmic agrari. I simplement un resum de com podem comparar quina és la situació d'abans i després de la protecció especial del pla per diversos ítems, i al mateix temps no només plasmar les millores, sinó també posar de relleu si encara falten determinades àrees d'interès que no han quedat protegides, i us ho que acabarà recollint-se una memòria ambiental. Doncs això és un exemple. En aquest segon nivell, escala de xarxa de parcs naturals, us poso com a exemple la revisió que s'ha fet del pla especial del Montseny. D'una banda, a partir de la zonificació i del perímetre del pla del pla especial del 77, s'ha revisat fins a la proposta actual, amb un increment de 2.500 hectàrees aproximadament, amb una nova zonificació, intentant passar d'unes reserves naturals aïllades a una zona central d'elevada protecció. I potser la novetat ha estat que, a través d'una anàlisi del conjunt del perímetre del Montseny, a través de la informació del Sitgell, us ensenyo ara aquest sector d'aquí de Sant Celoni. Doncs en aquest cas s'ha valorat quin era l'estat dels espais lliures en aquest sector entre el Montseny i el Montnegre. Això d'aquí és Sant Celoni, això d'aquí és la Vall-llòria, això d'aquí seria la Tordera. Doncs s'ha valorat quines cobertes del sol hi havia, quin era l'interès dels hàbitats, aquell mapa que us ensenyava abans, i sobretot des del punt de vista de la permeabilitat ecològica, doncs se li va donar molt de valor al fet de que tenim aquí una zona molt impermeable, un gran efecte barrera. El mateix succeeix en aquest sector d'aquí, i en canvi teníem una finestra en què el Montnegre i el Montseny podien arribar a un acostament molt, molt important, i arrel d'això es va declarar, en el marc del pla especial, el que anomenem zones d'interès per la connectivitat. Aquesta és la zona que us he ensenyat, però el mateix es va fer en el sector de contacte Montseny a Cingles de Bertí, on també hi havia un important efecte barrera al llarg del Congost, i es va aprofitar la finestra que hi havia en aquest sector d'aquí. I cap al nord, cap a Guilleries i Sabassona, en aquest cas no és tant protegir les zones no fragmentades, sinó intentar evitar la fragmentació, perquè a part de l'eix transversal que tots ja coneixeu, la resta és una zona forestal contínua, que el que es va valorar era quines àrees es coneixia que hi havia un major flux d'espècies. I és precisament a partir dels estudis que van fer quan es va posar en marxa l'eix transversal, s'han definit aquestes dues àrees a través de la Riera Major i a través de Sant Hilari, on amb treballs de camp s'ha vist que és la zona on hi ha major moviment d'individus, doncs, sobretot entre el que seria Guilleries i Montseny. Això és un altre exemple de com hem utilitzat. I el tercer, i segur el que interessa més a les persones que han vingut aquí, és com hem començat a treballar també a escala municipal. A partir de, doncs, de que fa, no sé si va ser l'any 2004, em sembla que vam fer per primera vegada divulgació i difusió del projecte i de com podia ser útil als municipis, hem anat rebent tota una sèrie d'inputs. Aquí teniu un mapa dels municipis que d'una forma o altra s'han posat en contacte amb l'àrea d'espais naturals per sol·licitar informació, que seria en verd, que bàsicament, doncs, han sigut municipis que arrel de que es feia una revisió de planejament, doncs, ens han demanat informació que han incorporat en la revisió, un treball que es va fer de valoració global dels espais. I l'últim exemple que us volia posar és aquest que us deia de Viladecavalls, que és aquest municipi que hi ha aquí a l'oest de Terrassa, que constitueix una zona clau en aquesta connectivitat que us deia, la serralada prelitoral, perquè no se'ns escapa que el continu ocupació que hi ha en tota aquesta vall fins a Manresa és molt important, i aquest sector de Coll Cardús era de les darreres finestres que queda sense ocupar. I arrel, doncs, d'aquest treball que es va fer, doncs, es va posar
diguéssim, de manifest tots els valors que radicaven en aquesta serra de Collcardús, a més d'altres peces del municipi que tenien interès, i com us dic, doncs s'ha acabat aprovant un pla especial de protecció de tota aquesta serra, i el de Becarisses seria aquest sector adjacent a dalt, és a dir, que peça a peça hem construït el famós connector sud de Montserrat-Sant Llorenç, que l'any 2000 no vam poder fer des de dalt cap a baix, doncs mira, posant peces, hem acabat fent-lo de baix cap dalt, i doncs ja us dic que aquesta aproximació municipal, aquesta posada en valor, aquesta aposta per la protecció d'espais d'interès local des dels municipis, ens sembla que és una opció, doncs, molt, molt interessant pel futur, i en aquest sentit doncs trobareu sempre el recolzament de l'àrea d'espais naturals. I res més, com us deia, a partir d'aquí, d'aquest temps, s'ha semblat que valia la pena intentar marcar què és aquest projecte, veure que ja s'hi ha treballat, i la novetat, com he comentat abans, és que gran part d'aquesta informació està disponible per tots vosaltres a través del SITMUN. Explicarem després com accedir-hi, com utilitzar-la, una sessió molt pràctica que farà en Carles Dalmases, i si hi ha alguna pregunta, encantat, i si no, doncs us convido a fer una paradeta d'una estona, fer un cafè, aprofitem per parlar del que vulgueu aquí peu dret, i per mi res més. Moltes gràcies.